Hola a tothom, benvingudes i benvinguts al lliurament de premis del Joc en 10. Avui coneixerem els guanyadors. El concurs, com sabeu, consistia en enregistrar videotutorials d'un màxim de 10 minuts, explicant jocs de taula. Jocs de taula en català, esclar. Hem rebut 23 vídeos molt diversos d'arreu de tot el territori. Ha arribat el moment, passem al lliurament de premis. Comencem pel tercer premi. Per fer el lliurament tenim a la Marta López, presidenta de l'Associació Catalana de Jocs de Taula i també membre del jurat. Hola a tots! Abans de dir el tercer premi, en nom del jurat, volem fer un parell de mencions especials a dos videotutorials que destaquen per la seva creativitat i originalitat. El primer d'ells és el Laberint Màgic, de Josep Maria Plana Heredia, i el segon videotutorial és la Fallera Calavera, d'Elisabet Castaño Nolasc. Enhorabona! I el guanyador del tercer premi, decidit pel públic amb els vostres m'agrades al canal de YouTube de Tot Joc d'enguany, és el Laberint Màgic, de Josep Maria Plana Heredia. Enhorabona pel premi! Enhorabona! El segon i primer premi, com sabeu, han estat atorgats per un jurat. La Carla Rubio, guanyadora al primer premi de l'edició del 2021 i membre de Casella d'Eixida, farà l'entrega del segon premi. Endavant, Carla! Hola a tothom, soc Carla Rubio de Casella d'Eixida i com guanyadors de l'edició anterior del concurs Joc en 10 hem tingut l'honor de formar part del jurat i la deliberació d'esta segona edició del concurs. I el segon premi... que algú me faci redoble, vinga! Va per l'Àlex Moré, pel seu tutorial de Bip Rip, un joc de Eloi Pujadas i Eugeni Castaño. Ens agrada molt la seva claredat de l'explicació. Enhorabona, Àlex, jugador inicial, pel premi, a disfrutar-lo i animar als altres creadors de contingut, els 23 vídeos que s'han vist i si ho hem passat pipa veient-los, a continuar creant contingut en català. Enhorabona! I ara ha arribat el moment, el primer premi del concurs Joc en 10. Però no l'anunciaré jo. Millor que ho faci l'Oriol Comas, autor, expert en jocs de taula i director del DAU del 2012 al 2021. Endavant, Oriol! El jurat del concurs Joc en 10, organitzat pel Consorci per la Normació Lingüística i format per l'Eugeni Castaño, l'Eloi Castells, la Marta López, la Carla Rubio i jo mateix, Oriol Comas, amb en Joan Pol com a secretari, ha decidit atorgar el primer premi del concurs a Víctor Ferradellas pel videotutorial del joc Molt soroll per a un rei, de Marc Figueres i Marià Pitarca. El premi és més que merescut, perquè en Víctor no només explica el joc amb elegància, de manera acurada, de manera clara, sinó que a més, els 10 minuts els aprofita per explicar les vicissituds i les penes del rei Pere el Gran. Víctor, només una cosa, si us plau, no et tornis a fer servir taulell quan refereixis a un tauler de joc. Enhorabona als guanyadors! Ha estat realment una segona edició fantàstica, amb un nivell molt bo, gràcies a tots els participants, als membres del jurat i a totes vosaltres per connectar-vos. Feliç Dia Internacional del Joc! Celebreu jugant en català!